Aquí tens el meu secret. És molt senzill. Només s'hi veu bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls. I així és com ho recordo. Va ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses de cop se'n va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de les 7, però alguna cosa dins meu es va moure al sentir la rialla d'aquell nen. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs o de guineus que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant i em vaig anar fixant en les coses petites que són en realitat les més importants. Bon dia, què fas? Vull dibuixar. Però si ja estàs dibuixant. Sí, però tots em surten igual de malament. Deixa'm mirar. Tu què hi veus? Res, no veig res. Potser és que no te'ls mires bé. En aquest jo veig un avió darrere un núvol. I aquí un canteblat ballant amb el vent. Però si també he dibuixat el meu xai. Ets un artista! Saps una cosa? Vaig aprendre d'un escultor que les coses s'han de remoure per treure l'obra d'art que porten dins. I tu, com mires al teu voltant? Gira't! Separa't, pren distància. Mira des de diferents angles. Ara, torna a mirar al teu voltant. Mira amb ulls d'escultor, com el Petit Príncep. Seràs també un petit príncep. Hi ha un petit príncep dins teu.